Bona nit, què tal? Gràcies. Aquí, Jair, aquí, un país. Això és Està passant. Som en directe a TV3 a 8:45. Falta tot just un mes per Sant Esteve, data assenyalada, i encara no sabem com podrem celebrar les festes. I això és dramàtic, perquè quants canelons preparem? 10 o 300? Per què no ho especifica això al Procicat? Clar, perquè no activen el pla Canelocat o algo. Home, el més important encara, prohibiran reunir-nos amb la família o m'ho he d'inventar una excusa com cada any? Ara, que tinc unes coses a Roma. Exacte. He de fer una gestió a les Bahamas. Sí, a Vietnam. En fi, sembla que la setmana que ve anunciaran quines són les restriccions definitives i tot això, mentrestant, demà és Black Friday. Quines ganes. Em passaré tot el dia comprant un munt de coses que no necessito per res, però com que duen una enganxina de descuento... Què pots fer allà? Què pot sortir malament? Comprar una planxa pels cabells, per mi. Precisament, amb motiu del Black Friday, avui tenim un missatge especial del nostre patrocinador. Hola, Neus, endavant. Exacte. Jo tampoc. Vull desaprofitar aquesta gran oportunitat. I tu? I jo? Vols dir jo? Exacte. Val, doncs no ho sé, perquè encara no sé de quina oportunitat parles. Sí, oportunitat. Saps què oportunitat en japonès vol dir descomptes? Sí, ho has sentit bé. Quan vegis els nostres preus faràs o d'oferta, o d'oportunitat, o de... Perdona, com et deies? Jair. Et toca a tu. Ah, sí? I quines ofertes trobem al vostre catàleg? Doncs tenim el fantàstic plomall Michelangelo i digues adéu a la pols. Ja. No. Digues adéu a la pols. Ah, adéu a la pols. Ho veus? Com el plomall Michelangelo. És fantàstic. I per descomptat, no podien faltar els nostres pantalons de pana amb Bluetooth Gambino Corriol. Pantalons de pana amb Bluetooth? Però per què serveix? Bueno, t'envia una notificació per si portes la bragueta oberta. Sí, i són de color verd. I què em dieu de la cafetera d'un sol ús? L'oli cafetino, amb Bluetooth i, escolteu bé, 120% de descompte. Com? 120% de descompte? Exacte. Et paguem nosaltres perquè te la quedis. Ostres, les coses com siguin. El nom l'oli cafetino a mi m'inspira confiança. Oferta i oferta. Toni, ahir vas buscar a Google com recollir la caca del teu gos, cert? Doncs segur que t'interessen les bosses de ganxet senyor Doggy Clino. Ja. Doggy Clino, segur que sí, però com ho saps que vaig buscar això a Google? I ara no tan sols el Doggy Clino. També pots compartir la teva experiència recollint caca de gos amb les bosses senyor Doggy Clino gràcies a la seva tecnologia Bluetooth. Però no t'amoïnis, sé exactament el que busques. Sí, però... A veure, vaig estar buscant a Google robots sexuals, però només per curiositat. Sí. Efectivament, el kit de sommelier Antoine Sigosis. Elegància, distinció i molt de Bluetooth. Però quina dèria li ha entrat a aquesta dona amb el Bluetooth? Ja, no ho sé. Ai! Ai, què passa? Ai, Déu meu! Què et passa, Neus? Et trobes malament? Ho veieu? Quin sol que fa avui! No veig res, ni pel davant ni pel darrere. Sort que tinc la gorra amb doble visera. I amb la garantia i el Bluetooth de gorres Carlo Misericón. Però si són dues gorres. Són dues gorres. Una sobre l'altra. I saps què significa això? El doble de Bluetooth. Però si el que vols és donar-li una petita alegria al teu gat... No tinc gat. Jo tampoc. Ei, sense renunciar a la seva salut, aquí tens el raspall de dents elèctric per gats. Mr. Minino, amb tecnologia Bluetooth. Que bé que tingui Bluetooth, però jo, els gats, són animals molt nets, justament. És veritat. Jo crec que no necessiten un raspall de dents. I, per descomptat, amb Bluetooth, menys. Xxxt! Sentiu això? Ho sentiu? No. Efectivament,
Oh, és el meu estómac. Si com jo portes tot el dia amb oferta, oferta i oferta i no has menjat res, no et preocupis. Flam d'ou de la prestigiosa marca industrial Trifidus Factory amb nata i Bluetooth. Ai, deixa't sorprendre per l'autèntic sabor del Bluetooth. El sabor del Bluetooth? Però, Neus, això no té cap sentit. I em porta't de regal el lleixiu de la mateixa marca industrial, Trifidus Factory. La teva marca de confiança. Lleixiu Bluetooth. Ah, i parlant de confiança, oportunitat. Toni, està desfermada. Sí. Hem de parar, que no... Oferta exclusiva ja als autèntics auriculars de porcellana Doctor Sonetone. Ara amb... Sí, sí, amb Bluetooth. Ja ho hem entès. No porta amb Bluetooth. Ah, no? Sí, quin sentit tindria tenir auriculars amb Bluetooth? Home... No? És que estem bojos o què? Sí. En fi, és que... En fi, no deixis escapar aquesta oferta. Si no ho fas, aniré a casa teva i llançaré el teu gos pel balcó. Oh, ja ho saps, aprofita ara. Però això que has dit és una amenaça, no? És una oferta que no pots rebutjar. Vols dir que no se t'està anant de les mans i a nosaltres també tot això, no? Una mica? A més que tots aquests productes no hi ha qui se'ls compri, que ja es veu que tot és una estratègia per treure's l'estoc sobrer, que no vol ningú. Ningú compraria tots aquests productes. En fi, s'hauria d'estar... Ei, companys, bona nit! Òscar! Bona nit! Què fas? Has comprat tot això? He comprat tot això. És que, a més, era una oferta. Que no podia rebutjar. No podia rebutjar. Si no, la seva mascota... Voleu que us convidi a un cafetó de l'Oli Cafetino? Oh, no puc, perquè la cafetera és d'un sol ús, i ja me l'he pres jo abans d'entrar, l'Oli Cafetino. Però, tio, que tot això és una enredada. Clar. Bueno, una enredada o una oportunitat? Bueno, sí, ja he fet massa publicitat. Gràcies, Neus. Òscar, podeu sortir un moment, que hem de continuar el programa? Esclar. Sí. Perdona, has sopat ja? Perquè jo no. I si em compres un entrepà, també després. En forma exclusiva et dono un joc de cassoles de Dori Pandora. Què et sembla? Va, aquest programa corre el perill de morir d'èxit. Sí. Entre la teva secció, que està esponsoritzada, i tanta telepromoció... Capitalisme. Doncs, clar, ens quedem sense explicar l'actualitat del dia, que és molt important. Perquè avui, dijous 26 de novembre, és l'endemà de l'acord de pressupostos. I els ministres no paren de rebre preguntes, tots sobre el mateix tema. Em deixa que la primera pregunta li faci al catedràtic de Sociologia. Aquest dol internacional per la mort de Maradona, que, mare meva, estem dient ha muerto un inmortal, ha muerto Dios, com ho qualificaria? Mire, esta no es una... Esto, perdone. Uno, la entrevista era con usted. Dos, yo no hablo de Maradona porque no es competencia de mi ministerio. Caram, però a més... Overreacted, no? Sí, perquè a més, dos punts que no calia, no? Només calia un, perquè el primer, l'entrevista era con usted, bueno, claro, sí. Però té raó el ministre d'Universitats. Maradona no és competència seva. És més, si alguna cosa està fora de l'àmbit universitari, és Maradona. Sí, no estava entre els punts forts de Maradona al seu currículum acadèmic, eh? Però a quin ministre correspon el tema Maradona? A l'Alberto Garzón, que és ministre de Consum. Però jo l'he vist molt emprenyat ara en Castells. Això, exageradament enfadat, diria. Ha estat a punt de retirar-li a la Gemma Nierga el títol de periodista, que és una de les poques coses que un ministre d'universitats pot fer. Sí. Ja no estàs licenciat. Aquellos cuatro años, ras, ho pot fer, i el rei, que per això és qui signa els títols. També t'ho pots retirar. Ve un funcionari i en retalla el canto del diploma, com les targetes del banc, ja no serveix, eh? Llavors ja no saps res del que n'hi ha après. Si intentes treure diners amb el diploma, no funciona. Nosaltres tampoc parlarem de Maradona, ara mateix. He estat a punt de dir Mercadona, que consti. Aquestes ulleres les he de portar a la missa. Perquè hem de parlar dels pressupostos. L'acord anunciat ahir entre el govern central i Esquerra, PNB, Bildu i Compromís, ha deixat fora de joc Ciutadans, que també aspirava a ser soci dels partits de govern. Això és el que deia avui la seva líder, Inés Arrimadas. Nosotros anunciamos que votaremos que no a los presupuestos generales del Estado porque no cumplen con los requisitos necesarios para que un partido de centro, moderado y liberal como Ciudadanos
los pueda apoyar. Com si ho haguessin decidit ells, saps? Sí, sí. Perquè Ciutadans encara ahir deia que lluitaria per impedir aquest pacte entre el govern, Esquerra i Bildu. Però bueno, avui sembla que ja s'han rendit. Els han abandonat les forces més ràpid que els seus votants. I, en fi, l'acord entre Esquerra i el govern de Sánchez, així ho vam comentar ahir, promet una inversió a Catalunya de 2.300 milions d'euros i des de Junts per Catalunya n'hi ha que ho veuen amb molt d'escepticisme, tot això. N'ha parlat la portaveu del govern, Meritxell Budó. També fa dos anys el senyor Pedro Sánchez parlava de 2.200 milions per Catalunya. Per tant, és a dir, aquestes xifres no és la primera vegada que les tenim sobre la taula. Celebrem que hi hagi aquest increment d'inversió a Catalunya, però sobretot el que volem és que s'executi. Volem que s'executin. De qui parla? De la gent d'Esquerra? Del Pedro Sánchez? Ah, no. Vol la pena de mort per Rufián? Home, ja saps que no és sant de la meva devoció, però ho trobo excessiu. Està demanant que s'executin els pressupostos. Ah, perquè sempre hi ha un diferencial molt gran entre el que diu el pressupost quan s'aprova i el que s'acaba complint un cop ha passat l'any. Hi ha motius per a la desconfiança. Jo no voldria ser malpensat, però hem pogut veure el xec dels 2.300 milions d'euros. Sí. I si us hi fixeu bé, atenció al detall, està entre cometes la xifra. És que només faltava que posés 100 milions arriba, 100 milions abajo. Ya lo miramos. Ya lo trobaremos. Això és periodisme d'investigació. Aprèn-ne, Ferreres. Catalunya segueix reclamant inversió i també pel que fa a la lluita contra la pandèmia. Avui el secretari de Salut, el doctor Argimon, s'ha referit als ajuts a negocis i autònoms, entre d'altres. Si nosaltres poguéssim pagar aquests ajuts, penso que no estaríem ni reobrint, ni ara, ni en algunes ocasions anteriors. Ahir, amb alguns professionals sanitaris, a mi el que em deien, escolta'm, sobretot, que els Reis no ens portin la tercera onada de regal. L'Argimon no té prou feina i prou responsabilitat com perquè hagi de fer mediador amb els Reis d'Orient? Per què li demanen amb ell? Que no és un patge. És el secretari de Salut Pública, com es digui, el càrrec. Quin càrrec té? Com es diu? Secretari de Salut. Secretari de Salut, que és molt important, però no és patge. Si ho fos, seria del Rei Blanc. Sens dubte. No seria el primer sanitari que s'ha de buscar una feina extra. També és veritat. Amb el que paguen. Però la polèmica grossa té a veure amb les mesures de caràcter fiscals per acabar amb el que s'anomena dumping de la Comunitat de Madrid, que espero que ja sàpigues què és ara, Jair. Sí, vaig estar ahir tota la nit desenvolupant una tècnica mnemotècnica, dumping. Dumping Donuts. Sí. Donuts té un forat, sí. Forat al centre. El centre és Madrid. Madrid, ergo, és un forat negre que xucla la força econòmica de la perifèria. Val, molt bona tècnica mnemotècnica. Hi ha altres maneres d'entendre el dumping. Per exemple, fent una comparativa de com afecten alguns impostos per grans fortunes a Catalunya o a Madrid. En una donació de 800.000 euros, frente a los 56.000 de Cataluña, en Madrid se pagarían 2.000 euros. Para un patrimonio de 15 millones de euros, en Cataluña se pagarían casi 300.000 euros y en Madrid nada. Si tens... Nada. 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 Zero, eh? Nada de Carmen Laforet. De Carmen Laforet, quin llibre, eh? Sí. Tota alegria, aquell llibre. Si tens un patrimoni de 15 milions d'euros, a Madrid no pagues res? Res de res. Crec que tenim imatges en directe de Pedralbes. Sí. S'estan enduent els xalets a Madrid. Que diver. És com la pel·li Up. Sí. Però amb Rick. Seria Up per Diagonal. Up per Diagonal. I en comptes de globus ve un Black Hawk i s'emporta a la casa, que és més expeditiu. I tampoc paguen gaire per les donacions. Si féssim la marató a Madrid, TV3 ja hauria creat la vacuna del coronavirus. Sí, sí. Tindria alguns efectes secundaris, com l'adoctrinament, però el que importa és que ja... Hem de llegir tot el prospecte abans de medicar-nos. Ui. Davant d'aquesta possible igualació fiscal, la presidenta de la Comunitat de Madrid ja s'ha posat en peu de guerra. Haré lo que haga falta, donde haga falta, y seré la peor pesadilla de quien sea si empiezan a tocarle los bolsillos al contribuyente madrileño para pagarle la fiesta, la corruptela, al independentismo, que es corrupción. El independentismo es corrupción. Tant de bo fos corrupció, perquè així potser els Jordis i companyia ni haurien entrat a la presó. Exacte, com els companys de l'Ayuso. Veus? La presidenta de Madrid està fent una mena de precampanya anticipada
a Barcelona pel PP. Imagineu-vos com està el PP català, eh? La dirigent del PP comença avui una visita de dos dies a Barcelona per defensar l'escolarització en castellà i reunir-se amb l'hostaleria. Suelo venir frecuentemente a Cataluña, me gusta mucho, adoro Barcelona, me encanta Cataluña. Pocas cosas me gustan más que venir aquí a hablar con ciudadanos que necesitan representación institucional también y encuentros como estos. Quan algú diu que li encanta Catalunya, jo ja em deixo preocupar-me, eh? Ja m'entendreu, som uns quants anys ja d'experiència. Però en el seu cas és que és evident, li encanta Catalunya i se l'estan portant a trossets a Madrid, empresa a empresa, i banc a banc. Adoro Barcelona, no ha dit adoro, gurb. Eh? No ha vingut a fer precampanya, ha vingut a mirar el gènere, sí, a xafardejar, a veure què es pot endur cap allà. Malgrat tot, li desitgem una bona estada a Catalunya. I que entri un bar a dir un cortado, que veurà llavors quines conseqüències més catastròfiques hi haurà. Nosaltres anem a veure quines altres coses estan passant al món. Barcelona Energia t'ofereix aquest espai. Bé, gràcies. Obrim el focus una mica. Jair, vinga, de què més es parla avui? Doncs avui comencem parlant, com no podria ser d'altra manera, de Diego Armando Maradona, eh? Sí, senyor. Toquem-ho una mica, que no s'ha parlat prou. La veritat és que tothom n'ha parlat moltíssim, perquè era una referència mundial del futbol, però especialment Argentina avui ha estat una catarsi nacional. Hi ha hagut de milers de persones passant pel seu velatori, tothom en silenci, cosa que és molt impressionant, especialment a Argentina. Argentina. És inaudita, diria jo. Sí, no. Les xarxes van bullir en saber la notícia, però alguns tuitaires amb dislexia van sembrar el pànic en un altre col·lectiu. Confusión en las redes tras la muerte de Maradona. Los usuarios convierten en tendencia a Madonna por equivocación. Imagino Madonna entrant a Twitter i dient, hòstia, m'he mort. Ja em podria... Com manera d'assabentar pels mitjans com si fos de l'hostaleria. Ja està bé. Acomiadant el cap de premsa, post-mortem, saps? Per dir, home, això s'ha vist abans, no? Ja ho veus. És una síl·laba de més o de menys la que pot fer que pot comportar la mort social o la mort digital. Jo sempre em fa por que li passi alguna cosa al Toti Soler, perquè, saps, més d'un... Igual es pensaria que m'està passant alguna cosa a mi, però he vist que està en forma i som als escenaris, que és on ha d'estar. Des d'aquí, una abraçada en Toti. També és perquè la gent no llegeix els titulars sencers, no? No veien que no acaba d'encaixar? Perquè per molt dislèxic que siguis, llegir Muere Madonna, el rei del fútbol, t'ha de fer sospitar. Sí. Jo no recordo que a Madonna li diguessin la pelusa. No, ni que fos... No jugava de davantera centre al col·le. Passem de Maradona i anem a Colòmbia. L'acudit era tan fàcil que ens el feu a casa vosaltres mateixos, ens l'estalviem. Atenció a la notícia. Un lladre estava intentant robar la tapa d'una claveguera. Fins aquí tot bé. Però va sortir malament. Mireu. El senyor ja la remena, ja la té, la vol treure com sigui. Una tapa de gran valor, no? Gran valor arquitectònic, la intenta aixecar pel cap... Ai! És que, bueno, ha fet una hora caigo, s'aixeca i marxa, evidentment, ferit, perquè a l'ensurt no te'l treu ningú, eh? Sí, però se senten el xivarri del veïnat, que estava com a públic. Veus? Clar, la gent estava... Estava als balcons mirant l'espectacle i ningú avisant a la policia que estaven intentant robar una tapa. Si veig un senyor intentant robar una tapa de claveguera, jo em quedo fins al final. I jo no truco a ningú, perquè és que això no es veu cada dia. Esteu haver rebentat els colzes, eh? Molt de mal, eh? No podrà estudiar mai més. No sé si això seria un problema per aquest senyor, eh? El problema el tindrà quan li veni tot el que s'ha trencat, perquè semblarà un altre remake de la mòmia, perquè el senyor té absolutament tot trencat. I hi ha declaracions de... De la tapa. Se sap què em volia fer? Fet a la tapa del botí, diguem? No ho sé. Són cares, les tapes de clavegueram? Tampoc ho sé. Toni, podria donar una xifra a l'atzar. Jo crec que la volia fer servir de safata per casa. Pots fer una tauleta de centre amb la claveguera? Doncs mira, doncs sí. Queda bé. No sé si pots posar cafè a sobre. O es volia fer una dilatació molt extrema a les orelles, allò que t'agrada tant, eh?
Ai, no, quin horror, que després s'ho treuen i queda una pallaringa allà. No torna, no torna, eh? No torna al seu lloc. No, no, clar, no, perquè queda donat. Hi ha parts del cos que, per molt que les donguis, després torna al seu lloc, però... perquè no, són retràctils, però les orelles... Les orelles no són retràctils, les humanes no, eh? En fi, la gent que fa trap ja no saben què penjar-se del coll, potser sí. Que pot fer-se una... No sabem, no sabem. Saps per què pot servir? Estic pensant, no? Sí. Per fer gofres. Molt grans! Gofres gegants. Perquè fan com una trama. Sí. Ho poses al foc... I... Ja està. O carn a la llosa. Carn a la llosa, també. Sí. Que si vols menjar-te un tall de carn que posi Fundació... Ajuntament de Barcelona. Ajuntament de Barcelona. O Fundació Dúctil Benito, doncs endavant. Continuem parlant d'un misteri que continua sense resoldre's perquè el Vaticà investiga qui va fer m'agrada a una foto sexy des de l'Instagram del papa. Moltes dades, sí. Pel que segueixi l'actualitat eclesiàstica. El compte del papa de Roma va fer like a la foto d'una model brasilera vestida de col·legiala. Rebre el like del papa és passar-se a Instagram. O sigui, sí. Ja no pots aspirar a res més. Però no penseu malament. Tothom sap que a la Santa Seu no li interessen les models. Eh? No. Que s'interessa més els col·legials en general. Però no, sí, no sí, el tema de la moda. L'estudi, no, eh? No. Diguem en tot cas que és un papa molt modern, aquest, perquè potser realment va fer like perquè li interessa el tema de la moda. Sí, perquè si per alguna cosa destaca l'Església és per estar sempre al costat de les últimes tendències. Aviat veurem el papa Francesc fent missa amb la ronyonera creuada, aquella. Però com era la foto de la model? Ho pregunto des de l'interès purament periodístic. Tenia algun motiu religiós? Mira, la foto no es pot posar ara en horari infantil, així que hem decidit censurar-la. És aquesta. Wow. Bé, no? Està clar que la foto no portava el hashtag subtilesa. No, ja... Sort que amb la nova llei, la LOMLOMLE, com es digui, la llei... Sí, la LOMLOMLE. Aquesta noia podrà passar de curs i no repetir, perquè l'uniforme clarament ja no li va bé. Ja no li va bé. No sé quina escola és per l'uniforme, però... No, jo no... Bueno, no sé, hi ha escoles... No, en fi, no ho sé. El Vaticà assegura que el like no es va fer des de la Santa Seu, però quan van trobar el papa amb el mòbil li van preguntar si sota la sotana amagava el Siri Pasqual. Va, si s'alegrava d'hores. Gràcies, guionistes, per aquesta imatge mental que no em deixarà dormir mai més. Anem a una altra errada, aquest cop més terrenal. A Anglaterra, un home que té un Porsche va confondre els pedals. I això, nois... És un consell de la Direcció General de Trànsit. El nostre amic arriba a casa molt a poc a poc. Cotxars de 110.000 euros, has d'anar al tanto. Sí, no? Sí. Aconsegueix el més difícil, que és fer aquest revolt, petit revolt, puja la rampa sense tocar el terra, llavors, quan ja només ha d'aturar el motor, Vinga. Diu, ostres, si em tocava anar a buscar els nens al col·le, he de tornar a sortir. Aviam, anem per feina! Dos cotxes per davant, ha sortit. Potser el community manager del papa... I li estaven dient, no et creuràs el que acaba de sortir. Vine cap aquí, ja. Vine cap ja. A la Santa Seu. Sí, sisplau. I desconnecta-li el router. Sisplau, treu-li el wifi al papa. Moltes gràcies, Jair. Què faríem sense l'actualitat d'en Jair? Doncs conformar-nos amb la del Telenotícies, que no... També està bé. Seria jo que digui que el criteri d'en Toni Cruanyes és inferior al teu. No, és el seu. Exacte. És el seu. Connectem-hi ja amb en Toni Cruanyes perquè ens expliqui quins són els titulars del Telenotícies. Toni, endavant, bona nit. Doncs bona nit. Segons el meu criteri, és important que hi ha un acord entre el Banc de Sabadell i els sindicats. És per suprimir 1.800 llocs de treball amb prejubilacions i baixes incentivades. Això té a veure, entre altres coses, amb els plans per la possible fusió amb el BBVA. Ho explicarem al Telenotícies. Pensava que anaves a dir... que es anaven a fusionar el Banc Sabadell amb els sindicats. Això sí que seria original. Sí, anem a fusionar la General Motors amb Comissions Obreres. No hi hauria cap tipus de problema. Perdó. No. Tots són idees, eh? Tots són idees. Hem de trucar a l'Oliu per preguntar-li, per suggerir-li. Digues. No, a banda d'això, evidentment, hi ha totes les notícies relacionades amb restriccions de Covid i tothom pendent de què passarà de cara al pont, que sembla que el pròxim tram de desescalada no serà fins després del pont. Però l'altra notícia, la política del dia, és que sobre els pressupostos de l'Estat, finalment Ciutadans ha decidit que votarà no després de l'acord d'Esquerra Republicana amb Pedro Sánchez. I avui també ha criticat Junts per Catalunya aquest acord, el considera recentralitzador i posa en dubte que finalment arribin a Catalunya els 2.300 milions
milions d'euros que s'han acordat. També això ho explicarem a partir de les 9. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, fins aquí previsible. Lo de la fusió, lo de l'acord entre els sindicats i el banc no és una notícia que passi cada dia. I, per tant, doncs, si és a fi de bé, nosaltres contents. Jo, mentre no, Jair, mentre com a expert laboral del programa... Jo, mentre deixeu de parlar de Maradona, ja en tinc prou. Estem una mica cansats del tema Maradona, ja no, ja no puc. Escolta, no durant ni 24 hores el tema. Doncs mira, no sé, ja està. A Argentina continua el dol oficial. Doncs anirem en directe a Argentina perquè, a més a més, hi ha hagut merder, a banda de tot. A banda del dol oficial i de la cua que hi ha per entrar a la Casa Rosada, sí, ja hi ha hagut merder aquesta tarda, entre altres, entre diferents equips de futbol i participants d'aquesta mena de manifestació que hi havia. Veureu, he vist unes imatges i anirem en directe. M'estàs dient que hi ha hagut disturbis entre equips de futbol a Argentina? Sí. Això sí que és... Això sí que és una sorpresa. Això... En fi. Gràcies, Toni. No us veig gaire positius avui, no, amb les notícies. No. No. No, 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 no. Avui... No, és que és Black Friday. Exacte. Tinc alguna sorpresa més, però és que no sé si avançar-vos-la. Ah. Ens afecta, d'alguna manera. Va, Toni. No, a vosaltres no us afecta, però us agradarà. Val, doncs... Han encès els llums de Nadal. Ah! Que bé! Això sí que us agradeix, Jair. Això, mira, ara m'acaba... No veus com em brillen els ulls? Eh? Doncs, de Nadal. Doncs és del Nadal, és el Nadal. Va, perquè el falta Nadal. Falta un mes, ja toca. Vinga, va, Nadal. Gràcies, Toni. Fins a les 9 en punt. Nosaltres fem una petita pausa per la publicitat. De seguida, l'Òscar Andreu resoldrà els dubtes dels catalans. No marxeu. Gràcies. Molt bé. Aquest aplaudiment que sentiu... És una persona que s'està aplaudint a ella mateixa, cosa que... És un mal costum que té. Òscar Andreu, benvingut de nou. Ben trobat. És una alegria tenir-te aquí, ho saps, en aquest vespre de... Com el definiríem? Un vespre de 2020. No és poca cosa. Un vespre amb llums i ombres, també. Un vespre amb llums i ombres. Agradós? No, amb llums i ombres. Val, doncs amb llums i ombres, com la carrera de Maradona. Exacte. És un tòpic que, si no s'ha dit 30.000 cops, no s'ha dit cap. Doncs jo he volgut acabar de reblar. És el que diu, quan no vols afrontar que una cosa no t'agrada, però no acaba d'estar del tot bé, tu dius llums i ombres. Sí, o agradols. Sí, però sobretot llums i ombres, Toni. A mi em passava amb la sèrie de dibuixos Marco, te'n recordes? Marco, mi mon Amelio. Jo empatitzava amb el nen i volia que trobés sa mare, que estava perduda pel món. Argentina estava. Sí. I ella estava a Itàlia. Era de los Apeninos a los Andes. És el que en un moment donat també va fer Maradona, de los Apeninos a los Andes, com per tornar a casa. Però al revés, ell va anar de los Andes a los Apeninos. Sí, però després va fer de los Apeninos a los Andes, perquè de Nàpols també va tornar a... Hi havia neu als dos llocs. Exacte, i a bon preu. Sigui com sigui, sigui com sigui. Jo empatitzava amb Marco i el bambino, però també és cert que portar un mico de país en país és introduir espècies exòtiques, i això és un delicte. Sí, senyor. Així que Marco, el bambino, llums i ombri. Va, doncs vinga, anem a respondre les preguntes d'aquesta setmana, va. Anem a les preguntes. Un dia anàvem bé de temps. Sí, ja s'ha acabat. És el que té el temps. Tempus fugit, com deien els bambinos. Que comenci. De Pompeia, no? De Pompeia. Que comenci la roda de premsa. Roda de premsa. Molt bé. Ja la tenim aquí, tenim la pantalla, tenim els micros. Recordeu que podeu enviar les vostres videoconsultes a estàpassanttv3.cat. estàpassant@tv3.cat. Endavant amb la primera pregunta. Hola, Òscar. Hola. Soc l'Alba, de Vilafranca, i la meva pregunta és que de què em serveix a mi, com a estudiant de quart d'ESO que vol fer Biologia, saber analitzar sintàcticament una frase. Gràcies. Bueno, la gent jove sempre amb aquesta passió per aprendre, no? De què em serveix això? De què em serveix aprendre sintàcticament a analitzar una frase? És com, no?, amb una mandra de quart d'ESO. Sí. Ha dit que vol fer Biologia, has dit que vol fer Biologia, perquè m'entengui, l'anàlisi sintàctica és important. Vindria a ser com fer-li una autòpsia a una frase, saber com funciona allò que hem de dir i allò que ens diuen. Això és important. Ara, si la frase que ha mort
és en català, sí. Ja sabem qui l'ha matat. Sí. Sí, els barcelonins, d'acord? Oh, prejudici més bèstia. Però, a veure, centra't en la pregunta. Justifica per què aquesta noia, que té les idees molt clares i és de ciències i vol ser biòloga, ha d'aprendre també sintaxi. Molt fàcil, perquè una frase mal construïda, dita per una científica, pot tenir conseqüències funestes. Per exemple, imagina que ets biòloga i una apicultora et demana un informe. Context, bueno... Quina imaginació que tens. Imagina, ve una apicultora, pica la porta de la biòloga... Perdoni, vostè és biòloga? Ho posa a la placa, Sí, sou biòloga. Bueno, tu no saps sintaxi com a biòloga i aleshores a l'informe final li escrius cal protegir les abelles reina. Quan en realitat el que volies dir és cal protegir les abelles com a reina. Aquí l'has cagat, perquè clar, la coma, no poso la coma. No, la coma és important. La coma és important, ja ho he dit. Passem per alt que en un informe científic queda raro referir-se al client com a reina. Sí, és una, hi ha unes confiances excessives, sí, no, trobo, entre biòleg i apicultor. Sí, no, potser sarcàstic, o al revés, potser sou molt amigues, no?, amb ella. Potser massa amigues, no ho sé, no ho sabem. Qui som nosaltres per jutjar les formes en què s'expressen dues amigues, una apicultora i una biòloga? Que som científics, potser. Que som... No, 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 no ho som. No. Bueno, va, la frase. Sí, sí, perdó, sí. La frase, sí. Perdó, aquesta coma que tenim aquí, sí, ho canvia tot, sí. Tu vols salvar totes les abelles, no només la reina, vols salvar-les totes, inclosa la reina. Per tant, hauries perdut centenars, milers d'abelles per una coma. I el que és més important, has perdut una amiga apicultora, que no saps mai quan pots necessitar una amiga apicultora. Parles amb accent italià, avui, trobo. Bambino, Bambino, apicultora. Fa cantarella, no sé per què. No sé. Científic italià. Científic italià, de Nàpols. O, per exemple, tu imagina... Una altra frase, atenció, perquè és important saber parlar, sobretot perquè no t'enganyin, perquè saps com funcionen les frases. Imagina't que el seu tiet, d'aquesta futura biòloga, li fa una pregunta, diu, puc veure Mercuri? No veure amb V i el planeta, no, sinó veure amb V Mercuri. Això també és important, perquè estem parlant d'astronomia o de morir-te. Però quina pregunta és aquesta? Bueno, és que, sé, això li dius al tiet d'aquesta noia. Va ser una casa amb telescopi. Sí. Clar, però Mercuri, que diu no es veu perquè brilla. El planeta. El planeta brilla. Brilla. Brilla perquè li toca el sol. Home, sí, clar, no perquè sigui un planeta reflectant, perquè està canviant una roda com a planeta. No? Sí, com sigui. Perquè sigui de Mercuri. Ni de neó. No. Exacte, però potser hi ha hagut un eclipsi aquell dia i per això la pregunta és pertinent. Què li contestaries al teu tiet que t'ha fet aquesta pregunta molt rara? Pregunta de tiet. Voldries dir-li, com a biòloga, et dic que no, com a veure Mercuri és perjudicial. D'acord? És important aquesta coma. Però si t'equivoques, perquè no saps com funcionen les frases, li pots arribar a dir fota't un xupito de Mercuri si tens collons. Coma, desgraciat de merda. No vull estar al sopar de cap d'any amb aquesta família. Mercuri, no! Sí. Tiet, no! Bueno, si és un desgraciat de merda, sí, tampoc... Sí, potser que se'l foti, no? Clar, vull dir, no sé, depèn. Tot cada família és un món, eh? Sí. No obrim jo aquest meló. I Mercuri en si és un món, ell mateix. Bé, sigui com sigui, en aquesta frase hi ha molts matisos, hi ha una novel·la. Per tant, queda demostrada la importància de l'anàlisi sintàctica a la biologia i en qualsevol terreny de la vida. Exacte. És important que sapiguem parlar i... Coma. I... Pum! Passem a la següent pregunta. Endavant. Hola, Òscar i amics de l'Està Passant. Us faig este vídeo perquè l'equip de producció, en molt bona fe, m'ha enviat la samarreta que va portar el Jair en la meva foto. I, clar, tinc un petit problema. És una S. I jo faig 3 Jairs, aproximadament. Llavors, clar, si em poguessis donar algun consell a veure què puc fer... Sí. Sí. Mira, amic, et donaré no un consell, sinó 3 consells. Bleda, aigua i pollastre a la planxa. I un quart i mascareta. Mascareta també. Mentre t'ho menges. Però aquest noi té dret a una samarreta de la seva talla, mentrestant. Les coses com siguin. Sí, són 3 S. És la SS, però 3 S. 3 S. 3 S.
aquí la tenim. Bueno, a mi també m'agrada portar la roba baldera. Per tant, sí? Roba no baldera, de roba de rapero. De rapero, de la costa oest. Eh? Jo, sí, què sí. Ets, rapero o Manuel Fraga? Bueno, sigui com sigui, això ja ha passat. Molt lluny, molt lluny. Següent pregunta, endavant. Hola, Òscar, sóc el Marc. Sí. Us envio aquest vídeo des de Cambrils. Mm. I bé, us volia comentar que tinc un patinet elèctric, com molta gent avui dia, ui. I em pregunto com ens afectarà, no?, les normatives de la DGT, no?, perquè no ens enviïn cap multa. Gràcies. No, gràcies a tu per ser com ens i per tenir aquest Giacometti fals aquí darrere. Probable. O això és que li has trencat el cap. O és que té una malaltia molt... Saps? Té aquesta veu, segurament. És una estàtua amb una veu molt primeta, perquè, clar, té les cordes vocals molt primes. Saps? Saps molt de Giacometti, trobo? Sí, sí. Bueno, tinc entès que respecte als patinets, hi haurà molts canvis, sí. Canvis a la llei. Hauràs de tenir un permís de... Aquests no hi haurà de tenir un permís de circulació, portar casc i respectar les normes de circulació, com qualsevol altre vehicle motoritzat. Això és insòlid. Perquè fins ara els patinets feien bastant el que els hi donava la gana. Exacte. S'ha acabat la tirania dels patinets elèctrics. Adéu, patinet. Hola, Europa. Benvinguts. Els usuaris del patinet se tiraran al damunt. Al damunt, sí. Sí, ja ho estan fent, eh? I no demanen permís, eh? Jo vaig per la vorera. No tots, home. I deixa de fer sorollet. Tot el rato. Em surten. Els sorollets, una cosa... Jo transpiro sorollets. I una mica de suor. Anem amb la premsa seriosa. Què diuen dels patinets? Premsa seriosa i el Marca. Aquí tenim. El Marca ens explica que els patinets no podran anar pel carril bici. S'ha acabat. Els patinets pel carril... Això és... El carril bici no, ja s'ha inventat fa anys. No, la normativa aquesta. Sí, és tot de nova normativa relacionada amb els patinets. Efectivament, això suposa un canvi radical. Diria més, copernicà. Diria més. Sí. Radicalíssim. Prohibit el carril bici. El carril, bueno, perquè sí. Fins ara els patinets anaven per la zona coneguda com la que em surt a mi dels ous. Exacte, que és molt àmplia. Sí. Penseu que els patinets elèctrics els carrega el diable. Bueno, els carrega la companyia elèctrica. Per tant, el diable, són el seu representant aquí a la Terra. Sí, la sucursal. La sucursal, sí. Llavors, per on circularan? Per la calçada? Per la carretera? Fem una proposta molt ràpida. Aquí tenim un carrer d'una ciutat qualsevol, per exemple, Arbúcies, sí. El camí ral d'Arbúcies. Amb un carril. Un carrer random, com diuen els joves de 40 anys, com 45 com jo, sí. Joves de 45 que treballen el 22 @ sí, d'Arbúcies. Són skaters, ja, són senyors grans. Senyors grans, sí, skaters, efectivament. Els carrers, aquí tenim el carril taxibús, aquí tenim el carril bici. Quina és la proposta? Afegir el carril patinet. Sí. El carril petit. Una altra proposta, un altre carril, que és el carril runner. Atenció al carril runner, que està a punt de sortir. Una persona despullada i amb sabatilles, carril runner. Molt bé. Encara te'n queden tres per si algun conductor de cotxes... Sí. Sí. Té la... Vol passar. Vol encara circular. Hi ha un altre carril, no, de cotxes no. Tenim l'altre carril, que és de la gent que mira el mòbil fent tuits. Així no, fa molta ràbia. I també tindrem el correctiu del carril... El carril borratxo que va desviat, d'acord? Arribarem més bé. I l'últim carril, l'últimíssim, que és el carril de Madrid. Aquí el tenim, carril Madrid. Senyor, perquè a Madrid s'ha de tenir via directa. Via directa, sí. Que és on passen les coses. Pel que pugui passar, sí. Gràcies, Òscar. Ara ho tenim tot molt més clar. Tornem demà a la mateixa hora amb el resum del millor de la setmana. Adéu-siau. Adéu. Adéu.